Jo no tinc un cupó, nen. Ja pones 3 minuts. Aprofitant la coincidència del canvi de mes, a l'Espai 31 es va presentar la nova exposició dedicada al fet de jugar, amb el títol Imatges, reflexions, records i vivències, feta amb el suport de l'obra gràfica del fotògraf Jesús Burzuri. A l'exposició es vol jugar amb aquesta selecció d'obra que Jesús Burzuri ha realitzat durant 15 anys. Es busca la col·laboració i la complicitat de l'assistent, convidant-lo a portar imatges de persones que juguen. Es vol confeccionar un arxiu amb fotografies de nens i adults jugant, de la mateixa gent que passi per l'exposició o dels seus familiars i coneguts, amb la idea de que totes les fotografies que es vagin rebent durant els dies de l'exposició es vegin a través de la pantalla, tot passant a formar part de la mateixa exposició, i així fomentar i incentivar la participació i la descoberta del joc i del que ens aporta. La pròpia exposició és com un joc en si mateixa.